Sóc en Tomasso, el Bou, i aquest matí tinc molta gana. A la cuina hi ha una caps amb galetes. És a sobre el tamboret. Que bé! De galetes ja no en queden. Me les he menjades totes. Què més podria devorar? Obro la porta vull anar a veure el meu cosí. Viu al camp i sempre té la nevera ben plena. Però a mig camí, el meu nas diu, Tomasso, que no sents l'olor de sucre. Sí que la sento, li contesto. Fa olor a alguna cosa molt dolça. D'on ve? Mira, diuen els uns, aleshores els obro ben grans i veig aquestes pilotes verdes i una mica blanques, escampades per terra. M'apropo i en toco una que n'és de llesa, diu la meva paulla. Com deu ser per dins? Aleshores la toco amb més força, amb una puntada de peu de Kung Fu. I les orelles em diuen Quin soroll més estrany! Sembla el so del gel quan es trenca amb l'aigua calenta. Un cruixit, però fluixet, fluixet. Per dins, quina preciositat, tota vermell amb petites llavors negres. Qui ha trencat la meva síndria? crida el pagès molt enfadat. Però després em veu i em diu Tranquil, senyor Bou, tasti aquesta deliciosa fruita. Sense la pe, no, si us plau, D'acord, faci com vulgui. La meva boca i la meva llengua diuen És bona, és tendra, que bona! Mare meva, gairebé es desfà sota les meves dents. En pocs segons l'he devorada. I continuo tenint gana. Me'n menjaré una altra. I una més. Però què passa ara? La meva panxa és enorme i... Perdoneu-me, ja no puc ni parlar. No puc aguantar-me. Se m'escapa. Ara em sento millor. La meva panxa està buida. Què em mireu? Em doneu una galeta?